El Campionat de Catalunya de Patinatge Artístic sobre rodes de grups de xou petit i grups de xou gran es disputarà a Olot. Així ho ha fet saber el Club Patinatge Artístic Olot. La competició es durà a terme el cap de setmana del 27 i 28 de març. El dissabte 27 es durà a terme la prova de xou petit, mentre que l'endemà es disputarà la final de grups de xou gran i en la que el primer equip del CPA Olot lluitarà per endur-se la victòria a casa. D'altra banda, la prova de grup xou quartet es durà a terme el dissabte 10 d'abril i la de grups de xou júnior l'endemà 11 d'abril a Riudoms.